Aquest dimarts, Ràdio Televisió Cardedeu ha assistit a una nova xerrada de l'Aula de Cultura. Francesc Parramon, enginyer industrial i enginyer nuclear per la Universitat d'Estudis Nuclears de París, ens ha parlat sobre el present i futur de l'energia nuclear. Començant per la situació que tenen les energies actualment, passant pels diferents tipus que existeixen, així com els percentatges de producció d'Espanya i el món. L'enginyer va apuntar que a nivell autonòmic i nacional hi ha més producció d'energia nuclear del que ens pensem. Aquí a Catalunya, per exemple, les dues centrals nuclears que hi ha aquí, centrant-se en l'energia nuclear, les dues centrals nuclears que hi ha aquí a Catalunya, que són la central d'Ascó i la de Vandellòs, produeixen hi ha tres unitats en total, a dintre d'aquestes dues centrals, hi ha tres unitats, i aquestes tres unitats produeixen l'equivalent del 70-75% de l'energia consumida, energia elèctrica consumida cada any a Catalunya. Si vols, a nivell espanyol, una cinquena part de l'energia elèctrica produïda a Espanya és nuclear. Per acabar, ens va dir que la mala fama que té l'energia nuclear prové del desastre que les bombes americanes van provocar al Japó. Tot i això, l'energia nuclear en bon ús és una forma de produir energia molt eficient.